Hola a totes. Us donem la benvinguda a l'acte de presentació dels 20 anys de Som Comerç Just i Banca Ètica a Tarragona. Aquest any, la xarxa d'entitats Som Comerç Just i Banca Ètica, integrada per Enginyeria Sense Fronteres, Fundació Vicente Ferrer, Mans Unides, Oxfam Intermón, Una Finestra al Món, Xarxa Eco, Comitè Òscar Romero, AICEC Adicae i Setem Catalunya, fa 20 anys. Per celebrar-ho, i gràcies al suport de l'Ajuntament de Tarragona i la Coordinadora pel Comerç Just i les Finances Ètiques, la CORDI, hem preparat un conjunt d'activitats que culminen amb la Festa del Comerç Just i la Banca Ètica de Tarragona a la plaça Corsini el dia 29 de maig. Passem ara a la lectura del manifest de la 22a edició del Dia Mundial del Comerç Just. I tu què tries? Aquest maig passa't el comerç just. Les consumidores tenim poder. Tenint en compte les repercussions locals i globals del nostre consum, podem transformar el món en què vivim. Si reivindiquem un consum més just, podem avançar cap a un model que posi la vida dels pobles i la natura al centre. La crisi desencadenada per la Covid-19 ja ha provocat que mentre les grans multinacionals multiplicaven els seus beneficis, les treballadores hagin perdut més de 3 bilions d'euros en salaris des de l'inici de la pandèmia. Aquest no és un fet circumstancial i segons l'OIT, Organització Internacional del Treball i del PNUD, Programa de Nacions Unides per al Desenvolupament, pot tenir efectes devastadors de llarga durada en els drets humans i ambientals, augmentant la pobresa i la fam, així com el risc del treball forçós i infantil i la desforestació. Aquests efectes nocius i injustos de les cadenes de subministrament els pateixen més intensament les dones i les poblacions del sud global. Però hi ha lloc per a l'esperança. Des dels moviments de comerç just, ens organitzem per produir i comercialitzar assegurant uns pilars bàsics compartits amb les finances ètiques i l'economia social i solidària. La generació d'oportunitats per a productores desfavorides, la transparència i responsabilitat en els processos de fabricació i comercialització, les pràctiques comercials justes, salaris justos i dignes per a les treballadores, l'eliminació del treball forçós i infantil, l'erradicació de la discriminació, l'assoliment de la igualtat de gènere i la llibertat d'associació, bones condicions de treball, el desenvolupament de capacitats i el respecte al medi ambient. Tenim el poder de triar un consum conscient que inclogui el comerç just i vetlli per unes relacions comercials justes per a totes les parts, incloses les del sud global. Enguany, també reclamem a les responsables polítiques una reconstrucció amb justícia a la crisi desencadenada pel Covid-19 per no tornar a caure en els mateixos errors. Aquest maig, passem-nos al comerç just. I ara, com inici les activitats que hem programat, celebrarem un col·loqui a tres bandes. Passo la paraula a la Inés Soler, que conduirà la conversa. Moltes gràcies, Roser. Se'm sent? Sí, ajustem. Moltíssimes gràcies i molt benvinguts i benvingudes tots i totes aquí a Tarragona, a l'antiga audiència. Primer que res, deixeu-me agrair a les companyes de la coordinadora Som Comerç Just i Banca Ètica de Tarragona que em permetin estar avui aquí conduint aquest col·loqui. Després de tants anys implicada amb la festa, avui per mi és un privilegi, així que acompanyes un agraïment infinit pel que m'esteu deixant fer avui aquesta estoneta amb totes vosaltres. A més, a Tarragona, la nostra ciutat, després d'un any sense festa pel comerç just i la banca ètica,
per fi estem de celebració. Fem 20 anys de Som Comerç Just i Banca Ètica. Una celebració que mai hagués estat possible sense totes vosaltres, lluitadores, persistents, valentes i, sobretot, activistes, cadascuna des de les vostres entitats, des de les diferents causes i lluites, fent front comú i lluita col·lectiva per la justícia global. Així, moltíssimes gràcies, moltíssimes felicitats i, sobretot, per molts anys més. Dit això, i com no podia ser d'una altra manera, tinc unes companyes de luxe avui al meu costat i que agraïm, a més, moltíssim que hagin accedit a venir a Tarragona a compartir aquest vespre amb totes nosaltres, una estona de celebració. Moltes ja les coneixeu, però si més no, les presentaré. Avui comptem amb la Gabriela Serra. Soc d'aquesta. No dic perquè amb la mascareta a vegades no. Que a més de mestra, és una activista social, començant des dels moviments veïnals i fent també el salt a la política, on va ser diputada al Parlament de Catalunya, tot i que el que destaca d'ella és la seva vinculació amb el món de les ONGs, començant amb la campanya anti-OTAN, els seus anys a les Brigades Internacionals de Pau a Guatemala, ha estat presidenta de la Federació Catalana d'ONGs pel Desenvolupament, és membre d'Entre Pobles, la Fundació per la Pau, del Centre de l'AS d'Estudis per la Pau, de la Plataforma Pau i Democràcia i de l'Assemblea Nacional Catalana. Molt benvinguda. Vaig fer la comunió a Mataró. I com faltava només. Això no t'havies oblidat. I també comptem amb la participació de l'Eduard Cantos. Ell és llicenciat en Ciències Químiques per la Universitat de Barcelona. Ha estat responsable del Departament de Sensibilització i Política de l'ONG Setem Catalunya i coordinador de la campanya Roba Neta a l'Estat Espanyol. També ha treballat a Intermón Oxfam coordinant campanyes i ha estat director de Setem Catalunya. En els últims anys han combinat el seu activisme amb la docència a la universitat i és l'autor del llibre El porqué del comercio justo. Molt benvingut. Doncs ara, si us sembla, comencem a parlar de Comerç Just, un moviment que va començar entre els anys 40 i 50 als Estats Units, que simultàniament es replica a Europa, concretament al Regne Unit, de la mà d'Intermón Oxfam, i que anys més tard, concretament el 1964, es crea la primera organització de Comerç Just. Un moviment que als anys 70 i 80 experimenta un gran creixement que va afavorir, per descomptat, la creació de moltes productores fins a dia d'avui, on el creixement no s'ha aturat fins al punt que a hores d'ara el comerç just és, a més d'un sistema comercial solidari i alternatiu, un moviment global. Un moviment global que a Tarragona porta 20 anys d'incidència, de sensibilització i de festa. I si us sembla, amb aquesta premissa iniciaríem aquest col·loqui. Què us desperta el fet de que una ciutat com Tarragona celebri 20 anys de Som Comerç Just i Banca Ètica? Ja que bé, mira, jo portava... Bueno, gràcies. Portava aquí un record, ho he trobat en un dels calaixos de casa. Això és una samarreta que diu Jo Comerç Just. Té 21 anys, aquesta samarreta. De fet, hi ha un vaixell, que va ser el vaixell Estel, era un vaixell que venia de... Bueno, va passar per diferents ports de tota Europa amb la funció aquesta de sensibilització, no?, del comerç just. Llavors, a Setem, que és on jo hi era, doncs vam poder contactar amb ells, eren uns italians, i bueno, ens va semblar una molt bona idea. Va estar a Tarragona, també la Laura em deia 15 dies, jo pensava que eren menys, i va estar 15 dies aquí, i després va estar a Barcelona també, i bé, bueno, va ser un moment doncs, també per començar, no?, a parlar d'un concepte que era absolutament desconegut i bé, bueno, estava fet per Bracarom, una cooperativa, una organització de comerç just de Bangladesh, i bé, doncs una mica aquest record, no?, d'aquesta samarreta.
Bueno, una mica el sentiment doncs, de felicitat, no? De poder veure doncs, que ja fem 20 anys, Tarragona sempre doncs, ha estat una de les ciutats, no? Jo crec que tota Catalunya, més actives cada any, especialment en aquestes dates, no? Durant el maig, no? Que és el mes del comerç just, però bueno, o sigui, jo crec que la xarxa, no, de les entitats de Som Comerç Just i Banca Ètica són un exemple, no, del que pretén el moviment del comerç just, no? És el que volia ser, no? Xarxes com aquestes són llavors, no? Possibilitats de connectar-se, no, en altres moviments i altres organitzacions que sota una, bueno, sota una mateixa idea, no, de justícia, no, de justícia social, justícia en la dimensió aquesta global, doncs volien treballar plegades, no? Llavors, l'excusa entre cometes en molts casos del comerç just, del consum responsable, era un bon pretext doncs per, diguem, reivindicar, denunciar diferents mils de causes que han hagut i seguiran havent, no? I en aquest sentit, doncs, bueno, és una molt bona notícia quan veus doncs, plataformes on ja apleguen entitats que bueno, també són plurals, diferents, jo no sé com està ara, perquè ja em perdonareu, perquè jo estic ara una mica desconnectat en algunes coses, però jo me'n recordo que en la seva època bueno, teníem unes discussions terribles del segell, sí, segell no, si s'havien de vendre el cafè amb els supermercats o no, o si s'havia d'introduir, això ja es va superar de seguida, però si s'havia d'introduir, si només havien de ser productes del sud, diguem, o també havíem d'incorporar productes d'aquí, bueno, eren debats però que ens passàvem hores i ens barallàvem i bueno, però formava part d'aquesta riquesa, no? Jo crec que bueno, el comerç just ha anat connectant-se, no? Pues amb altres, en el manifest ho deu, no? Pues amb altres moviments, en l'economia solidària, amb les finances ètiques, amb moviments de caire més ecologista, etc. No? I una mica aquesta era la idea d'inici i l'alegria és aquesta, no? Veure que això perdura i segueix funcionant, no? I bueno, agrair molt, no, d'haver-se convidat i bueno, molt orgull, no, de que això segueixi viu. Puf, sí. Estic una mica provocadora avui. És divendres, eh? Vull dir que prenem-ho amb calma, això. A veure, primer de tot, tu ho has dit, alegria, sí, alegria perquè no estem massa acostumats a que les coses durin tant. Vivim en una societat on tot té que ser efímer, ràpid, immediat, concret, precís i que t'aprinxin pum. En canvi, quan trobem experiències com aquesta, que són 20 anys de treball, d'esforç, de coherència, de vehemència, vol dir que hi ha darrere una gran voluntat, un gran convenciment, malgrat els errors, malgrat les discussions, malgrat les diferències, perquè dintre del món del comerç just la gent no estem clonades, vull dir, hi ha gent diferent, que tenen matitzacions diferents, però que això no evita fer moltes coses juntes, no? Uh-huh. I per tant jo penso que és una bona satisfacció, sobretot en aquests moments on tot ens desapareix. Ens desapareix tot, ens ha desaparegut el contacte amb la gent, ens ha desaparegut l'abraçada, ens ha desaparegut el anar a sopar amb els amics i les amigues, tot això ens ha desaparegut i hem recobrat el sentit de solitud més profunda, no? Per tant, exemples com el de comerç just que teniu aquí i que tenim també a altres llocs, que és un esforç col·lectiu, un esforç d'organització, un esforç de convenciment, penso que és molt, molt lloable. Ara bé, el que és divertit, no, és dir què us desperta el fet, no? Has dit què us desperta el fet. És molt divertit que quan vam començar amb el tema del comerç just, el concepte comerç injust només l'aplicàvem al sud. O sigui, nosaltres volíem fer comerç just amb el sud, perquè en el sud
no hi havia comerç just. I clar, un es preguntava, i a casa nostra n'hi ha de comerç just? I a casa nostra els nostres camperols i les nostres camperoles cobren un salari just per allò que fan? I a casa nostra els nostres productors de mel, les nostres artesanes, els nostres artesans, realment estan cobrant just? El comerç que fem aquí és un comerç just? I en canvi ens vam agafar, i això va ser lloable en qualsevol cas, perquè ens va permetre obrir un debat que anava una mica més enllà d'aquella xocolata tremenda, terrible. La primera xocolata de comerç just era un autèntic acte de solidaritat. Allò sí que era solidaritat de veritat, de la de tota la vida, no? Perquè te la menjaves i després... No, mira, si tenies la sort de comprar una altra cosa, no? una figureta de fusta, home, això no es menjava i estava bé. Però sobretot la primera xocolata i el primer cafè i tot allò, allò era un acte solidari de veritat, no? Però bueno, aquesta solidaritat ens va permetre començar a identificar problemes més enllà del comerç just i a identificar-los no sense debat i discussió, perquè des del primer moment, com a tota la vida, hi havia diferents posicions, hi havia un sector del moviment de comerç just que ja li anava bé parlar de només de comerç just, parlar de que som gent bona i que ens apenedim de la pobresa que tenen el tercer món i, per tant, ajudem el tercer món perquè són pobres, perquè no en saben, perquè passen gana. No, aquesta concepció una mica judeocristiana que a vegades tenim a darrere. No? I això ens, a un sector anava prou bé perquè això et deia jo com a mínim menjo la xocolata. Jo, com a mínim, compro la samarreta, no? Jo, com a mínim, per Nadal vaig i compro aquell regalet que estan tots tancats en un armari, perquè això també ha canviat molt, dels primeres artesanies que es venien a les que es venien després ha canviat molt. Però, com a mínim, ens va permetre un altre sector identificar causes de l'existència d'aquest comerç que no era just, que no era just al sud i que no era just tampoc al nord. I no només d'identificar les causes, sinó els causants. I això penso que és molt important. I que és molt important perquè si creguéssim que el comerç just és la solució a la pobresa del sud i del nord, estaríem molt equivocats. El problema no és el comerç just, el comerç injust, el problema en tot cas és el model de consum que tenim. El problema és el model de sistema econòmic basat en un mercat de competència de lliure mercat. El problema que tenim és que vivim en un món on, fixeu-vos bé, i això és una cosa que jo últimament ho penso molt sovint, on tenim una espècie de com us diria, de servitud voluntària en aquest sistema. Hem normalitzat de tal manera les situacions d'injustícia que ja no les veiem com injustes. Podem trobar injust que una xocolata, un jersei, una bossa, un cafè fet al sud estigui mal pagat al sud, però en canvi no identifiquem amb la mateixa força la bestiesa dels nostres telèfons mòbils, la bestiesa d'aquesta propera fàbrica de bateries elèctriques que volen fer pels cotxes, que es faran i que es fan amb productes que expolien en aquests països que continuaran sent països empobrits perquè nosaltres puguem mantenir el nostre model de consum. I això aquí hauríem de donar-li moltes voltes, perquè ens enganyaríem si parléssim de comerç just i no parléssim de consum responsable. Perquè és una balança on quan més consum irresponsable hi ha, més producció injusta hi ha. I per tant, jo penso que això va ser el primer que va intentar obrir el tema del comerç just, no? De fer aparèixer aquesta realitat. No? I de descobrir, jo penso una altra cosa, descobrir i començar a posar en valor que des de la pobresa hi havia moltes capacitats i moltes possibilitats. Jo penso que va ser també una manera, penseu que l'estat espanyol sortia d'una de les millors dictadures que han existit a Europa, i per tant sortíem d'unes situacions econòmiques també molt dramàtiques, etc etc. Teníem uns nivells de pobresa considerables, arribarem una altra vegada a aquells nivells, gràcies a tot el que està passant, però com a mínim la concepció de que
els pobres no només eren pobres, sinó que eren pobres perquè eren mig inútils, perquè no sabien fer, perquè, en recordeu-vos d'això, parlem seriosament, si voleu parlem acadèmicament, però si parlem des del cor, quantes vegades dèiem, és que són ganduls, és que no s'esforcen, és que no s'hi posen, és que si s'hi posen ho farien. No, no és això. Els nostres pagesos i les nostres pageses s'hi posen i no tenen justícia en el seu producte. Els nostres productors i productores s'hi posen i no tenen justícia en els seus productes. Per tant, el comerç just també va servir per descobrir i donar-nos compte que els altres eren tan dignes, els altres eren tan capaços, els altres tenien tantes possibilitats com nosaltres, si eren capaços de restituir-los profundament, econòmicament, humanament i socialment, tots aquells instruments que calien perquè poguessin tenir un nivell de desenvolupament sostenible. Després parlarem del sostenible. Doncs en aquesta línia que apuntaves ara, Gabriela, una mica, quin és l'impacte de l'erupció del comerç just i de la banca ètica a la nostra societat, sobretot en aquest context de dinàmiques capitalistes que al llarg d'aquests anys, des d'aquest moviment s'ha hagut de combatre, com ha estat aquesta lluita arrel de la irrupció a la societat, no? Com ja dins de l'imaginari col·lectiu comença a fer pes aquest concepte i, per tant, això desperta noves dinàmiques que ha suposat una lluita a tots els nivells dins de la societat. Sí, a veure, diverses coses. Una, ja ho deia la Gabriela, no? O sigui, jo crec que el comerç just sempre l'hem entès, no? L'hem entès com era un moviment, no? I amb tres potes, no? Tres dimensions. Sí que havia una, que era aquesta més de la comercialització, és a dir, el facilitar, doncs, una sortida, els productes, amb uns salaris dignes, amb unes condicions, etcètera, etcètera, però hi havia aquestes altres dues dimensions, que era la part de la sensibilització, l'explicar, no? Quines eren aquestes, sempre ho dèiem, no? Hi havia un comerç just és perquè hi havia un comerç injust, quin era, en què consistia, qui hi havia al darrere, i després tota la part de la tercera pota, que era la denúncia, no? I aquí, doncs, totes les campanyes que havien i totes les... I el moviment s'havia d'entendre així, amb aquestes tres dimensions, perquè si no quedava coix, eh? I certament la concepció només del vendre una cosa a bon preu, doncs, evidentment, era jo crec que contrària, fins i tot, no? El concepte propi de, bueno, clarament de justícia, evidentment, no? Llavors, això per una banda, jo crec que amb aquesta concepció, no? Doncs, havia cabuda, doncs, per poder plantejar moltes coses, no? Jo volia fer una miqueta de història, ja de coses, no? Una mica de quin va ser, per exemple, el procés, no? Jo vaig estar molts anys al Setem, no? I al Setem, doncs, vam apostar sempre molt. I per què, per exemple, quin procés i per què vam començar una mica lligat a tot això que dèiem, no? Per una banda, perquè hi havia aquesta connexió que dèiem abans entre lo local i lo global, no? O sigui, realment era una manera d'aproximar, no? Problemàtiques, com deia la Gabriela, no? Que passaven lluny, però que també passaven aquí, coses que nosaltres com a consumidors i com a ciutadans també podíem i havíem d'intentar incidir, no? Bé des de la denúncia, bé des del consum responsable, i després perquè podíem donar resposta a una pregunta que a vegades també era difícil, que en el manifest és i jo què puc fer, no? Em sembla, és la primera paraula, no? La primera frase. I tu què tries? I tu què faries, no? Una mica la gran pregunta que ens demanem a nosaltres és jo, nosaltres, què podem fer, no? I això era important, no? I és veritat que des de la dimensió del comú, del consum, no? En tant que ciutadans responsables, doncs era una... Era una manera que podies donar resposta a aquesta pregunta, no? De jo què puc fer, no? Fer coses concretes, no? I això, doncs, creiem que tenia molta força. Nosaltres el Setem fèiem els camps de solidaritat, eren, bueno, centenars, no? De joves, no? Que anàvem al sud i coneixíem les realitats, no? I tornàvem, doncs volíem fer coses, no? I el comerç just moltes vegades era doncs a nivell local, permetia doncs això, no? Des de la teva població, amb altres entitats,
tenir un espai per poder fer coses, no? I poder seguir aquesta connexió, i això era important. Una curiositat, no? Les samarretes, aquestes, al Setem, venien amb samarretes. I llavors va haver un any que es van vendre més samarretes d'aquestes al Setem que de la Coca-Cola. Havia la... Es veu que la Coca-Cola tenia una samarreta que era la més venuda, i els voluntaris, no?, que teníem un missatge, no?, la samarreta, i a més era de comerç just, no?, doncs recordo que un any era una curiositat, no?, però bueno, era un efecte que tenia per nosaltres també de sensibilització, d'explicar, de donar un missatge i després de poder canalitzar aquestes ganes de seguir implicat i treballant quan tornaves, no?, i el moviment del comerç just, doncs això ens ho va permetre i ens va facilitar. Després, clar, aquí tenim un avantatge com a país, és que com anàvem tan retrasats respecte a altres països, podíem emmirallar-nos i mirar què feien els germans grans, no? Jo me'n recordo que fa, doncs, no sé quin any va ser, devia ser el 97 o el 98, ens vam anar tres persones del Setem, vam agafar un cotxe i, bueno, jo crec que va ser el viatge més profitós, ens vam anar a Bèlgica i a Holanda. I vam visitar moltes organitzacions, però recordo, us dic quatre que vam visitar, però perquè veieu. Vam visitar EFTA, que EFTA era la European Fair Trade Association. Bueno, era una organització que el que feia bàsicament era treure informes, treia un informe cada any de la realitat del comerç just. Bueno, doncs a partir d'aquí va sortir l'informe del comerç just, que durant molts anys es va publicar, no?, on donàvem totes les dades del comerç just a Catalunya, via la Catalunya, a Espanya, en el context europeu. L'altre lloc que vam anar va ser a la Clean Clothes Campaign, no?, la campanya Roba Neta. Llavors, a partir d'aquí, doncs, vam iniciar la campanya Roba Neta a Espanya, diguem, i, bueno, com una campanya d'àmbit internacional que ens va permetre, bueno, totes les connexions en el comerç just eren evidents, no?, totes les qüestions d'explotació laboral, en el tèxtil, etc. La tercera visita que vam fer va ser a Oxfam, Bèlgica. Oxfam Bèlgica treballaven molt el tema de les botigues, eren grups molt de base, recordo que feien allò dels esmorzars, a les escoles que muntaven els esmorzars, amb productes de comerç just, i ens van ensenyar moltes coses sobre les campanyes, sobre les botigues, el treball més de grups locals. I el quart va ser Oikocredit. Vam anar a visitar Oikocredit, i d'aquí va derivar de després Oikocredit Catalunya, que és, bueno, no, finances ètiques. Val? Llavors, bueno, va ser... clar, hi havia un món per explorar i vèiem realment tot el que s'estava fent, no? I allò ens va, doncs, obrir moltes portes, ens va vincular, doncs, en moltes organitzacions a nivell europeu, i bé, va ser una experiència, doncs, jo crec que ens va ajudar molt a donar aquest impuls, no?, aquesta idea mateixa de l'Estel que dèiem d'aquest vaixell, no?, ens va permetre molt, doncs veure una mica de coses que s'estaven fent, doncs, molt interessants, no? I bé, també una curiositat, jo, que és, perdoneu, que és una mica més personal, però jo vaig fer al CIDOP, vaig fer el curs d'estudis internacionals, perquè jo, com era químic, jo els químics no sabíem res de tot això, no? Jo quan anava a Bolívia em deien si anava a fer cocaïna o què, perquè clar, com a químic i a Bolívia, què vas a fer, no? No, exacte, això no ho explico. Llavors, bueno, doncs, em vaig atrevir a fer una tesina sobre el comerç internacional, i això, i vaig tenir la sort que en el jurat, el jurat estava l'Arcadi Oliveres, no? I, bueno, l'Arcadi ja sabeu com era, no? Em va animar, no? Em va dir, escolta, això, n'has de fer un llibre d'això i escriure-ho. Clar, pensàvem que també necessitava una mica de base, no? De base, aquest moviment de comerç just necessitava alguna cosa, diguem, no? Necessitàvem dades, necessitàvem... I una mica de base de parlar, quan parlàvem de polítiques internacionals, a quin ens estàvem referint, etc. No? Bueno, l'Arcadi, no? De recordar-lo, no? Jo crec que totes les xerrades que feia, no?, parlava de la banca ètica, del comerç just, sempre com una alternativa, no? Llavors, bueno, una mica per nosaltres, no?, jo recordo el Setem, havia molt aquest concepte de taca d'oli, no?, una mica, i el comerç just era una excusa, no?, o la banca ètica, doncs, per denunciar, doncs, totes les pràctiques absolutament
qüestionables del món financer, etc. No? Llavors, les vinculacions amb els comerços d'armes... Llavors, d'alguna manera, el comerç just sempre l'hem entès com això, no? com la plataforma, la connexió amb altres moviments, aquesta connexió local-global i aquest punt des del qual tu pots seguir. Sí, jo hi afegiria el llistat que tu has fet, no? Perquè em sembla que és important recordar quants moviments s'han creat entorn a la injustícia i a l'explotació del sud, no? Vull dir, a casa nostra el moviment 0,7 va ser un moviment fortíssim, un moviment que, com tantes vegades ens ha passat dintre del comerç just, que va anar evolucionant, perquè vam començar dient el 0,7% per cooperació, pel tercer món, en dèiem, després vam dir no n'hi ha prou amb el 0,7%, hem d'acabar amb el deute extern, perquè el deute extern és el que esclavitza els pobles. Després vam dir no, és que tampoc n'hi ha prou amb el deute extern, hem d'acabar amb la globalització econòmica perquè és injusta i perquè sotmet els pobres. No només això, sinó que vam dir després, hem de canviar les normes internacionals i hem d'anar a un altre tipus d'ordre social. I citant, com tu citaves a l'Arcadi, que... qui demana un aplaudiment ara mateix, sisplau. Ja. Citant a l'Arcadi, fins al dia, dos dies abans de morir, va dir el que deia, el que ha estat dient durant els últims 5 anys. Aquí el que s'ha de fer és acabar amb el capitalisme. Ni comerç just, ni banca ètica, ni deute extern, perquè tot això, no són més que diverses cares polièdriques d'un problema central. I quan parlem de capitalisme, parlem de sistema econòmic, parlem de sistema de mercat, parlem de tot tipus d'explotacions que ens estem trobant. No? Fixeu-vos, el comerç just ens va permetre una altra cosa. Ens va permetre apropar-nos a moviments que ens van donar lliçons. Per exemple, Via Campesina ens va donar lliçons. Via Campesina, l'Organització Internacional d'Organitzacions Agrícoles, Camperoles i Pesqueres, ens van donar la lliçó de com havia de ser aquest comerç just. Ens van ajudar a veure quines característiques havia de tenir aquest comerç just. I ens van parlar de la terra, ens van parlar de l'aigua, ens van parlar de la contaminació, ens van parlar de la discriminació dintre del treball, ens van parlar de produir, no pel mercat, sinó per la necessitat. Ens van parlar de moltes coses que van portar discussions a dintre del comerç just. Per exemple, és correcte que alguna gent produeixi una quantitat de matèries, en aquest cas podrien ser agrícoles, no? Per exportar-les a milers de quilòmetres amb el que això significa de contaminació, de despesa energètica, d'augment del preu, etc, etc. És correcte que alguna gent produeixi i en lloc de deixar-ho en el mercat intern i que lluiti perquè això pugui circular en el mercat intern, ho posi en un mercat extern on no té cap seguretat de que això pugui continuar? És correcte que aquests productes que en diem de comerç just acabin sent una targeta blanca per moltes multinacionals de l'agroindústria que es netegen la cara venent productes de comerç just en els grans supermercats, i comenceu a mirar els Mercadona, els tal, els quals tots aquests tenen el seu producte de mercat junts. Aquest va ser un debat profundíssim dintre del moviment de comerç just. És correcte que la gent, en lloc de que produeixi per al seu consum intern, per la capacitat nutricional que exigeix la seva població, estiguin pensant en produir per enviar-nos a nosaltres uns aliments, uns productes, unes artesanies, un el que sigui que nosaltres no tenim? Fixeu-vos que són tot preocupacions que en un primer moment no les vam tenir. Vam anar avançant, vam anar madurant i vam anar aprofundint en això, perquè era veritat. Com l'altre problema, fortíssim, és correcte que els camperols que volen entrar dintre del comerç just venguin els seus productes
a les grans multinacionals, a les grans marques agroindustrials, encara que els hi paguin bé, o s'han de restringir a un mercat més reduït, però un mercat que els hi garantirà un preu més just, un preu més possiblement estable i un compromís més d'acompanyament. Vull dir, fixeu-vos, tot aquest tipus de contradiccions són contradiccions que van anar sortint a mesura que ens anàvem imbricant i que anàvem veient aquests resultats. Perquè, fixeu-vos, moltes vegades era curiós de veure, i aquí hi ha el Gonçal que se'n recordarà, veure gent, no?, que produïa molt un producte, però que, en canvi, no tenia assegurada la seva sobirania alimentària. I, per tant, la seva capacitat nutricional no la tenia coberta. Per què? Perquè el que produïa era per fora. I, per tant, en lloc de fer com els nostres pagesos i pageses assenyades, que tenien l'or, la gallina, el conill, pels ous, pel no sé què, i les patates, les no sé què i no sé quantos. No. Les polítiques de monocultiu, per exemple, quanta pobresa han causat i quant desarrelament han causat, no? Vull dir que tot això van ser elements que vam anar descobrint i que vam anar aprofundint i contraposant gràcies a d'altra gent que ens ho feia veure també des d'aquest sud i aquest sud-nord, perquè hi havia campesina, hi havia gent del nord i hi havia gent del sud. Sí, jo crec que aquest dilema sempre ha estat molt present, no? Aquesta visió més pragmàtica, potser, no? Però que a vegades tu trobaves a les organitzacions aquí i també al sud, també hi havia organitzacions que també estaven més per això, per un canvi més sistèmic, no? I altres que tenien un enfoc de dir, bueno, en fi, no solucionarem el problema globalment, però això és una alternativa concreta, no? Llavors, jo crec que aquesta tensió l'hem no sé, suposo que ara encara deu existir, no? Però és una, sí, és una tensió. Però bueno, que el que dèiem, també era la riquesa aquesta del debat i trobar una mica al final una postura comuna, no? I dins d'aquesta postura comuna o de les possibles directrius del moviment s'ha anat fent incidència i denúncia de totes aquestes situacions que van començar a tenir un lloc a l'agenda política, és a dir, el 96 es fa la proposició no de llei, el 98 la llei de cooperació internacional de desenvolupament, el 2005 el pla director de cooperació de la cooperació espanyola, la proposició no de llei amb un fonament del comerç just, què significa, no?, pel moviment que comença a estar a l'agenda política, que passa del carrer a les institucions i parlem de comerç just, o quin és aquest camí que hem fet, que no sé si és més aviat un fals camí a nivell institucional, que no pas de carrer, o si realment ha tingut recorregut. Per la mitja d'edat dels que estem aquí, puc dir taxativament que tots i totes sabem perfectament bé que res del que tenim ens ha estat regalat. Absolutament res. Ni un apis, ni una espurna de llibertat, ni una espurna de vida digna, ni una espurna de salari just ens està regalat. Ens ho hem currat i ens ho hem treballat. Per què dic això? Dic perquè la gent, el poble, els moviments, sempre van per davant de la institucionalitat. La gent, les organitzacions populars, ciutadanes, sindicals, agrícoles, tal, sempre han anat per davant de la institucionalitat. La institucionalitat per si mateixa s'ubica sempre amb la comoditat. I els moviments són els que fem que les institucions no tinguin més remei que entomar el risc. El risc de canviar, el risc de provar, el risc de modificar alguna cosa. No? Fixeu-vos, i això ho haurem de reflexionar molt pels temps que venen. I això us ho diu una dona que ha sigut diputada. Tu pots aprovar 350 lleis al Parlament, però la llei és com aquest paper. Si després no hi ha els diners, aquesta llei no s'aplica. Tu pots aprovar un pla de cooperació meravellós que digui el tercer món, països prioritaris, no sé què, sectors prioritaris, el comerç just, no sé què,
però si tu després allò no ho dotes d'un reglament, d'un pressupost i d'un equip de gent capaç de supervisar això, allò no va enlloc. Per tant, això penso que és un tema que la ciutadania hem de tenir molt en compte. Per això, quan abans jo us parlava, és curiós veure el recorregut que es va fer en relació al tema bàsic que tenim amb el comerç just, no tant amb la banca ètica, que és per aquí, amb el comerç just, que és el tema de les desigualtats i l'expropiació del sud. No? Però fixeu-vos que vam passar del comerç, del comprar-nos i coses, al 07, al deute extern, fins que vam arribar al sistema mundial, un món que estem basats en la financiarització de tot, és un món que en absolut pot solucionar les contradiccions fonamentals que en aquests moments atreveixem tots els països. I a casa nostra els atreveixarem d'aquí 4 mesos quan la gent deixi de mirar sota el nas i comenci a mirar una mica més enllà. Per tant, és veritat que es va fer aquesta incidència, però la quantitat no fa la qualitat. Nosaltres podíem vendre molts productes de comerç just, però no era tan important la quantitat que veníem, ni tan sols pel productor i productora, sinó quina qualitat hi havia darrere d'allò, quin nivell de convenciment hi havia darrere d'allò, amb què els havíem enfortit en aquells treballadors i treballadores del sud que fossin cada cop més capaços de ser autònoms, més capaços de projectar la seva vida, més capaços de dirigir-se cap al futur que ells volien. I això és el que hauríem de veure ara també. Vull dir, no es tracta de dir quantes normes hi ha, sinó mirem-nos. Hi ha una paraula que últimament té poca... Últimament hi fa temps ja. Té poca substància, que és coherència. Si estem pel comerç just, per què continuem insistint en comprar comerç injust? Si estem en contra de les causes que provoquen que en el sud siguin unes situacions de tremenda irregularitat, tremenda injustícia, etcètera, etcètera, com és que aquí nosaltres continuem tenint unes despeses, unes compres, una manera de viure que no fa més que agreujar aquesta situació que hi ha al sud? Per tant, és la qualitat. No es tracta tant. Per exemple, les botigues de xinesos estan sempre plenes. I les de no xinesos, també. Amb la pandèmia, menys, no? Però vull dir, no sé si enteneu on vull arribar, és un tema que em preocupa moltíssim últimament, i és dir, tantes vegades hem delegat, el govern ha de fer, l'Ajuntament ha de fer, l'Estat ha de fer, però i nosaltres què fem individualment per no formar part d'aquesta cadena que reprodueix el sistema? Quin és el nostre nivell de col·laboració inconscient amb aquesta xarxa que fa que això permaneixi així i continuï així? Perquè podríem parlar, quan dèiem, despesa militar per despesa social o per cooperació. L'Estat espanyol ha augmentat la despesa militar aquest any, França està augmentant la despesa militar, Itàlia ha augmentat la despesa militar, Anglaterra també, i més des que estan fora de la Unió Europea. I no passa res. No passa res. Enteneu el que vull dir? O sigui, o comencem a deconstruir des de la individualitat cercant la col·lectivitat. Comencem a deconstruir aquestes regles de joc, o aleshores estem parlant de metafísica, estem parlant de desitjos, estem parlant de desitjos, però no estem parlant d'objectius concrets que volem aconseguir, perquè això ho hem de poder demostrar palpablement, això ho hem de poder tocar, ho hem de poder quantificar i qualificar. Aleshores jo, la idea del comerç just, que sabem, avui sabem, que el comerç just és una consigna que tenim i que embolcalla una quantitat de coses tremendes. Embolcalla justícia, embolcalla equiparació a Madona, equiparen treball però no explotació d'infància, equiparen respecte a la terra, etcètera, etcètera, etcètera. Però bueno, tot això, com ens ho fem nostre i com nosaltres ens desenganxem individual i col·lectivament i fem un acte de deconstrucció de qui està empenyat en mantenir això. I fixeu-vos, abans ho comentàvem, no sé amb qui, quan hem arribat, avui el capitalisme, aquest capitalisme que l'Arcadi s'empenya amb que l'hem d'acabar,
Jo, des de que vam fundar les plataformes capitalistes en l'any 1990, ha plogut una mica, el tema de fons és dir com nosaltres podem ajudar a deconstruir això, però de construir-ho de manera articulada. I això és el que jo penso que hauríem de donar-li més voltes. I ara ho sento, però us haig de dir que he perdut el fil. I per tant callo, perquè anava, però me'n dono compte que he perdut el fil. Per tant, ho reconec i dic, ho deixo aquí, de moment. Ja sortirà, segur. Sí, bueno, una mica jo, en fi, no ho podré dir millor que la Gabriela. Sí, una mica el sentiment és que, clar, intentem fer incidència política, no? En algun lloc havia sentit, no?, que, bueno, una mica els moviments, les ONGs, havia el poder tou i el poder dur, no? I llavors nosaltres érem el poder tou, no? Era el que podíem a través de la convicció, no? Hem intentat sempre que ens escoltin els mitjans de comunicació, fer valer, i bueno, jo crec que durant un temps, no? És veritat que se'ns escoltava, no? Estic parlant de comerç, quan havien les rondes de la... Jo, bueno, vaig estar després uns anys a Intermón, a la campanya Comerç amb Justícia, on, bueno, es tenia un nivell d'incidència molt elevat, et deixaven a les reunions de l'OMC i coses, però, bueno, al final la sensació és que... jo me'n recordo quan estàvem amb la campanya amb el cafè, vam fer una denúncia a Nestlé pel tema de les patents a Etiòpia i vam estar dinant amb el secretari, amb el, no sé com es diu, secretari general de Nestlé allà aquí a Sant Joan d'Espí i tot, i et escoltaven i et justificaven i anaves als mitjans i a les lleis de cooperació estava el comerç just i tot, i es va arribar a això, però mai ja vam arribar, no sé, mai vam parlar amb economia, no? O sigui, mai vam arribar a parlar amb els d'economia ni amb els d'allò, no? Sempre et relegaven una mica amb l'apartat aquest de cooperació. Llavors, tinc la sensació que, bueno, que sí que hem intentat sempre exercir aquest poder tou de convicció, no? Però que no hem pogut incidir en el que dèiem, no? A defensa, a economia, a comerç i, bueno, però bueno, hem de seguir, ja ho farem, vull dir, hem de seguir, sí, sí, però aquest és el gran repte, no? Ara he agafat el fil. Vale. Vinga, endavant. Sí, volia posar un exemple que és claríssim, fixeu-vos. Fins ara havíem estat acostumats, i des del comerç just també, a que els amos del món, ames n'hi ha menys, però també n'hi ha, però els amos del món acumulaven riquesa per explotació. Era la típica manera de que els rics s'han fet rics, no? Vull dir, tu treballaves i el que tu treballaves produïes 20, jo te'n donava 2 i me'n quedava 18. I això ha sigut el sistema productiu tradicional, fordista, etcètera, etcètera. Avui és diferent, avui això ha canviat. Avui el capital creix, es multiplica i augmenta no tant per explotació, sinó per despossessió. Què vol dir per despossessió? Estan despossessant la terra de la nostra gent. Ja no és que els explotin, és que els foten fora de la terra. Estan despossessant els centres i els aqüífers d'aigua de la nostra gent del sud. No és que els facin treballar 12 hores al dia, no, és que els hi treuen l'accés a l'aigua. No només això, o sigui, els estan despossessant de tots els mitjans que poden tenir de producció. I això està afectant el comerç just també. I això està afectant el comerç just. Per tant, ara ja no cal que t'explotin, només cal que et despossesseixin. I avui, ho deia abans l'Eduard, la Coca-Cola i la Nestlé són dues de les marques que tenen comprats més aqüífers a Amèrica Llatina. Això d'Amèrica Llatina no hem parlat mai llatí, Amèrica del Sud. Sí, perquè del llatí això... Amèrica del Sud, m'explico. Són els que més aqüífers tenen comprats, perquè clar, tu pots tenir possiblement una barra de pa amb poca aigua,
però no pots tenir una ampolla de Coca-Cola sense mig litre d'aigua, no? Per tant, és per despossessió que ara estem obligant a la nostra gent del sud. I per tant, les mides que hem d'adoptar són mides que han d'oposar-se en aquesta despossessió. Ja no el preu just, sinó atreure el mitjà amb el que pots intentar sobreviure. Si avui mirem a l'Àfrica, tenim a l'Àfrica una compra de terres immensa, impressionant, per part d'Aràbia Saudí, per part de Xina, per part dels anglesos, que són els primers europeus que tenen terres comprades a Amèrica Llatina, per fer biocombustibles. Brasil, al cap amb la soja. Per fer biocombustibles. I clar, no és pels cotxes dels brasilenys, no és pels cotxes, no, és pels cotxes dels països que encara podem tenir cotxe. Vull dir que fixeu-vos si és gros això, perquè estan canviant els paràmetres d'aquesta explotació i ens hem de preparar davant d'això. Avui tenim governs, el nostre inclòs, el nostre, el de l'Estat, sí, tot el nostre que pot ser, que estan fent acords comercials amb els països del sud i que estan fent acords comercials que són absolutament basats en la despossessió. Absolutament. I això, podem parlar de comerç just i podem parlar, però si no parlem, si no entrem en aquest rovell de l'ou, el de més serà apaivagar una mica la nostra angoixa per sentir-nos que no estem fent el que podem. I això ho podem fer. I ho podem fer, no és impossible. Perquè de la mateixa manera que les institucions a vegades s'ubiquen amb la comoditat i el anar fent i no en el risc, a vegades nosaltres també podem, risquem poc. I hauríem de fer un joc de... A veure quan risquem. A veure què estem disposats a arriscar. Per dir, no amb el meu nom, no amb mi. No? I no només, hi ha una frase molt bonica, que és una persona molt poc discutible, de Bertrand Russell, imagina't, que diu la diferència entre rebel i revolucionari. Diu, el rebel és aquell que diu no, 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 i està molt bé que diguis no, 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 no. Diu, el revolucionari és aquell que diu no això perquè vull això. I per tant, primer has de ser rebel, però després has de passar a ser revolucionari, perquè si no fas una proposta de modificació i de canvi, malament rai, ens quedarem tots dient no, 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 i no canviarem res. Ja havia trobat el fil. Doncs inevitablement havíem de posar sobre la taula la crisi actual degut a aquest context, per una banda de pandèmia i per altra banda d'emergència social, climàtica, i quin paper ha de jugar el comerç just i la banca ètica en tot aquest context, que potser és el punt d'inflexió per entrar a deconstruir tot això que comentàveu ara en contra del capitalisme i trencar amb aquestes dinàmiques establertes. Ja ho sé que és més ideari que possible, però quin paper pot jugar el comerç just en tot aquest escenari internacional? Canviar les normes del comerç. Canviar les normes del comerç. El comerç just no pot ser una cosa de quatre organitzacions maques, ben pensants i dedicades i tal. Aquesta ha sigut imprescindible i continuant sent imprescindible, però és canviar les regles de joc. És canviar les regles de joc des de dalt a baix. Vull dir, ara ho veurem amb la crisi, ara ho veurem. Tenim una crisi climàtica espectacular, una crisi climàtica que ens portarà a un terrabastall impressionant, però que aquest terrabastall, com sempre, començarà en el sud del sud. Sempre començarà en el sud del sud. I per tant, és la norma la que hem de canviar, és el criteri, és el model, no l'estil, el model. I això el que hem de convertir és, perquè tornem a lo mateix, els nostres pagesos, les nostres dones ramaderes i els pagesos joves, i això el Gonçal ho sap molt bé, diuen, coi, i nosaltres també volem comerç just, perquè nosaltres tampoc se'ns està pagant el preu que val produir aquest producte. Tampoc se'ns està pagant amb justícia el valor del treball acumulat que té allò que jo he produït. I per això ara parlem de comerç just, no? Tu ho deies abans, nord-sud, sur-nord. Avui estem fent pràctiques, encara petites, però importantíssimes, a casa nostra, dels mercats directes, dels nostres camperols i camperoles directament a la ciutadania, que a més són majoritàriament, a vegades, quasi sempre, productes ecològics.
productes de l'agroecologia. Avui estem tenint camperols i camperoles joves que estan intentant tornar a la terra, a fer treballar la terra i a fer-la treballar en condicions. Però no troben cap nivell d'ajut. No troben cap nivell de suport per part de la institucionalitat. Catalunya és un país que l'estem deshumanitzant. Mai millor dit, o sigui, la gent s'està anant, ens estem concentrant a uns quants puestos concrets i estem deixant la nostra terra buida quan nosaltres no cobrim, el 30% cobrim, Gonçal, quan nosaltres no cobrim ni el 30% de lo que mengem. I tenim el país buit, gent que vol treballar, gent que necessita un cop de mà, gent que necessita la que nosaltres fem al sud. Donar-los una eina, donar-los una llavor, donar-los un instrument perquè puguin treballar i puguin fer del seu esforç una dignitat de vida. Però és que això ens passa aquí, passa als nostres camperols. Per tant, això demostra que la interacció, sempre hi ha un que pateix més, però la interacció entre el sud del sud i el nord del nord és la mateixa, és el model que ens esclafa. I el model ens esclafa perquè avui per avui aquesta política de despossessió es dona més al sud. Aquí ja la veurem també, ja començaran un dia d'aquests. Però de moment la despossessió s'està fent de manera absolutament, amb una llibertat absoluta, amb tractats internacionals, amb tractats de lliure comerç, amb tractats de l'OMC, s'està fent tranquil·lament, amb una impunitat que ni la Guàrdia Civil. M'explico? Amb una impunitat que ni la Guàrdia Civil l'1 d'octubre, vull dir... Això és el que és dramàtic. Aquest és el model que hem de canviar. He dit això. Sí, una mica amb la mateixa línia. És a dir, jo crec que és important això, el teixir una mica les connexions sempre, no? Entre el local i global que està passant aquí en altres països i una mica intentar combinar aquesta doble dimensió, la de posar en qüestió, denunciar, anar a l'arrel, no?, de quines són les causes i els moviments de comerç just o banca ètica com a model, com a referent de, que dèiem, no?, aquesta idea del rebel al revolucionari, amb el com, no?, amb propostes concretes, no?, el món cooperatiu, etcètera, no?, aquest tipus de propostes, no?, que són una alternativa, no?, o poden ser una alternativa, no? De fet, podríem estar parlant amb la de temes que han sortit aquí sobre la taula infinites hores, però sí que és veritat que ens queden dues preguntes i que ens agradaria que fossin una mica en clau de futur, no? Uh-huh. I després de 20 anys, en el cas de Tarragona, però molts anys de recorregut del comerç just, com veieu el camí per recórrer? No sé si inclús, no?, amb certa esperança, potser, cap al moviment o la transformació social que es pot generar en base al moviment. Què? Ens tirem a la piscina sense aigua? Sí, jo és que m'he deixat la bola. La bola màgica a casa. Va, t'ajudo. Hem descobert tantes coses amb la pandèmia. Hem descobert una cosa tan tonta com que podíem menjar millor. Mira tu, gràcies a la pandèmia hem menjat millor, ho diuen totes les nutricionistes. Perquè, clar, com que podíem menjar a casa i podíem fer les coses a casa, doncs es menjava millor que no menjant per aquests puestos. Hem descobert que a casa podem fer coses i que ja tenim temps, i com que tenim temps, que aquesta és una de les grans despossessions que ens estan fent, ens estan robant el temps, com que tenim temps, podem estar més amb la canalla, podem estar... de tant en tant també per donar-los un clatellot, si cal, això sisplau que no ho gravin, però vull dir, hem descobert la necessitat de l'altre, hem descobert la necessitat de tenir un entorn amable, afable, verd, hem descobert un munt de coses. I hem descobert com ens podíem organitzar per fer coses. Suposo que Tarragona ha passat com a Barcelona, com a Santa Coloma, com a tants puestos de Catalunya, xarxes de persones que ajudàvem a la gent més gran que no podia sortir, xarxes de persones que eren capaces d'anar a recollir alimentació per aquella gent que s'havia quedat momentàniament, no és cap solució,
però que en aquell moment necessitàvem menjar i necessitàvem tenir aliments i anàvem a recollir i anàvem a repartir. Hem descobert, fins i tot, que podíem saltar-nos la llei de tant en tant, aquella llei que prohibia que els nens anessin al terrat, i alguns edificis van fer torns. Les famílies que tenien nens vam dir de 10 a 12 porten el del tercer primera, de 1 a 2 porten el del quart segona, i això sí, tots desinfecteu i tot, tot. Per què? Perquè calia pensar que hi havia gent que patia, perquè calia pensar que hi havia criatures i canalla que no podien estar tancats. Jo penso que vam demostrar un nivell d'imaginació tremenda. Per exemple, vam descobrir els veïns. Hi havia molta gent que no coneixia els veïns. I un dia de cop i volta et ve la vena i diu, mira, escolti'm, que he fet un pastís, me'n sobra un tros, li regalo. Això us ha passat a més d'una, suposo que no m'ha passat només a mi. O hem descobert que baixava l'altre veí i em deia, no baje usted, senyora. Jo tinc, el meu bloc són molt castellano parlants, deia, no baje usted, senyora. La senyora era jo, No baje usted, senyora, ja se lo traeré jo. Deia, mira, quina gentilesa. Hem descobert una sèrie de valors que jo penso que hem d'intentar no enyorar-los, perquè hem de continuar practicant-los. Hem descobert que la relació, que el contacte humà ens fa forts. Hem descobert que intercanviant patiments i sofriments i carències les fem més lleus. Hem descobert que podem passar d'un munt de coses, que vivíem en un món plagat de coses innecessàries. Hem après a posar algo tan important com la necessitat per davant del desig. Estem sumits en una societat del desig, el desig, el desig. No, i hem après a posar la necessitat per davant del desig. Això és importantíssim. I per tant, jo penso que de la pandèmia hauríem de poder treure aquesta capacitat que hem tingut de sentir-nos que podem fer coses per nosaltres mateixos i nosaltres mateixes. I que podem trobar mecanismes importants per millorar la situació, no només la nostra, sinó de la gent del nostre entorn. Si això ho fem a nivell d'escala, si això ho fem a nivell de dalt, això ens pot ajudar molt. Perquè una de les coses que penso que hem de començar, clar, això ho dieu, bueno, aquesta com que ha sigut diputada de la CUP ja se sap, aquests són així de raros, però vull dir, estem tan profundament educats a l'obediència, estem tan sumament educats a la servitud voluntària, estem tan sumament criats, has de fer cas, siguis bon, has de fer cas, que només quan ens hem trobat en situacions perilloses, en situacions de carència, en situacions de tal, hem sigut capaços de dir fins aquí hem arribat. Pues aquest fins aquí hem arribat, jo penso que és el que no hem de deixar de practicar mai. El fins aquí hem arribat perquè volem aquesta altra cosa. I lluitar per... Parlàvem de banca ètica, no? Banca ètica perfecta, però hem de tenir una banca pública. Una banca pública, una banca pública. Com es pot entendre que el Bilbao Vizcaya, o no sé quin és, jo, com que tots ens semblen igual de sinvergüences, aquests que s'han repartit milions, milions de benefici, però que ara estan tancant oficines, estan fotent gent al carrer, i a sobre són bancs que els vam salvar amb aquells famosos 60.000 milions que el van posar tots nosaltres de la nostra butxaca i que no els han tornat mai. Però s'han repartit beneficis. Hem de dir prou. Hem de dir prou, hem de dir prou, hem de dir prou. No es pot aguantar això. No es pot tolerar això. La solució, doncs mira, jo com que no tinc milions no els puc tenir a casa sota el coixí, però vull dir, qui té molts milions igual té problemes. Però hauríem de pensar claríssimament com ens han anat embolicant amb un bucle de dependència terrible. Abans tu portaves els diners als bancs perquè et donaven una mica de dinerons. I llavors et donaven benefici. Després ja no et donaven benefici. Ara et cobren per tenir els diners al banc. O sigui, ara et cobren per tenir els diners al banc i que els amos del banc puguin jugar amb els teus diners. Però tu has de pagar. I no només això, sinó que ara ens han desposseït fins i tot del dret a anar al banc. Ah, perquè la nòmina te l'han de passar en un banc, has de pagar el telèfon per banc, has de pagar la llum per banc. Ah, ens han desposseït del dret de triar o no triar si vols o no vols tenir banc. Tot això, de veritat, són coses que, jo, direu, aquesta està una mica un poc oïda, però de veritat són aquelles coses que no pensem mai i que són gravíssimes, perquè això és el que jo dic, la servitud voluntària.
I anem passant, i anem passant, i anem tolerant, i anem tolerant. Jo no sé què passaria, per exemple, si un dia diéssim aquest mes 10.000, 15.000 persones a Catalunya no paguen el rebut de la llum, el tornen. Fins que posin un cobrador. O que ens deixin anar a pagar al banc, anar a pagar al banc, però no vull tenir una compte al banc. Vull dir, crear coses que ens permetin trencar amb aquesta bona educació de serps amb el sistema que tenim excessivament interioritzada. I que no ens agrada, perquè el millor de tot és que tots els que esteu aquí no us agrada. Però si seré jo sol, de què servirà, qui més ho farà, potser no val la pena, hauríem de ser més... Arriba un moment que hem de dir, amb el meu nom, no. I si som dos, serem dos, i si som tres, serem tres, i algun dia en serem 25.000. I per tant, algú ha de començar. Vam començar amb el comerç just, vam començar amb la banca ètica, aquí hi ha el comerç just encara, aquí hi ha la banca ètica, tenim molt comerç injust, però tenim elements i tenim estímuls i tenim orientacions que ens poden ajudar. Ho hem de fer. Hem d'anar cap al risc, de cap. Sí, aviam, l'esperança és el que no podem perdre mai. És veritat que la situació actual, la pandèmia, doncs, la crisi que sabem que ha afectat i seguirà afectant molt fortament, sabem que, com sempre, qui patirà més és qui sempre pateix més, però no tenim un altre que tenir esperança i veure doncs, allò de bo, de positiu que podem treure. No? I la Gabriela ha dit moltes d'elles. Jo ja apuntava... Clar, hem fet un decreixement forçat, no? És a dir, no? Sabíem, no?, que havíem de baixar aquest ritme, no?, de les inversions, de la gent que s'endeutava, de la gent que consumia, que gastava coses innecessàries, que estàvem utilitzant coses que estaven alimentant explotació, etc. No? I bueno, jo crec que hem après que som capaços de viure amb menys coses, no? I moltes vegades amb més qualitat, no? Hem guanyat en qualitat en algunes coses, no? Llavors, jo vull una esperança, no? De que aquest decreixement en el que ens hem abocat doncs, ens ajudi a una cosa molt concreta, perquè ja s'han reduït molt els desplaçaments, no? I això és bo, no? Un dels impactes, no?, que té amb el clima, el canvi climàtic, etc. Són tots els moviments que hi ha, no? Ara hem vist que no necessitem anar-nos a un altre país o a una altra punta d'allò per fer el mateix, per reunir-nos. Hem guanyat amb temps, hem guanyat amb reducció de consum energètic. Hem après a valorar coses, no? Les coses que teníem més a prop, la pròpia natura, no? Ara gaudim, no?, d'anar a un parc, d'anar... Bueno, jo el que passa que també és veritat que la humanitat tenim a vegades la memòria molt curta, no? Però bueno, jo crec que hem d'intentar extreure aquelles coses de bo, no?, que hem après, no? I que sigui la base de construir coses d'una manera diferent. Doncs jo crec que ara és el moment de que entrin en el col·loqui tots i totes els assistents que vulguin. No disposem de micro de mà perquè per les normes Covid no podem fer-ho, per tant les intervencions seran a viva veu, però si el seu la mà jo mateixa aniré donant-vos la paraula per tots aquests que tingueu i totes aquelles que tingueu dubtes, preguntes, comentaris a afegir o qualsevol consideració que vulgueu. Déu-n'hi-do, eh? Alguna pregunta? Es pot estar en desacord. Es pot estar en desacord, es pot matitzar, es pot criticar. Potser heu de cridar una miqueta, eh? Sí, de que portem 20 anys, de que no, cal que existim pel moviment, tot això, molt bé. Però, escolta, quin creixement hem tingut? Quants som aquesta sala i quants som d'aquesta sala fora dels que pertanyem a aquestes organitzacions? No? I llavors, la qüestió és,
escolta, com ho generalitzem, això? No? En aquest sentit no hem tingut èxit. No? La població, el sistema, m'ha agradat molt, hi ha tota l'anàlisi que has fet, però el sistema és tan potent que nosaltres mateixos anem al Mercadona. I per què anem al Mercadona? Bueno, també anem al mercat, si podem, i també de la verdura, el que sigui, però molts productes, doncs els comprem, que doncs mirem el preu també. No? I això és el que pensa doncs, la gran majoria de la gent, perquè el Mercadona té tots els beneficis que té. I posa el Mercadona com més igual, com he dit. No? Quan estem parlant del capitalisme, el capitalisme és que en sap molt de guanyar consciències. I llavors el missatge que ho he donat és dir, escolta, no n'hi ha prou amb el comerç just, no n'hi ha prou amb la banca elèctrica. Sumem el que diu l'Arcadi i hem d'anar pel capitalisme, no? Però, a veure, com ho fem, això? No vol dir dos grans potes, no? Bueno, però la consciència individual i també heu parlat d'articulació. Jo dues coses, aviam, una, jo hi ha una frase que a mi sempre m'ha inspirat molt, no? que deia que mai dubtis que un petit grup de ciutadans conscients i compromesos poden canviar el món, no? I que, de fet, en el món sempre ha sigut així, no? Ha sigut aquest... O sigui, primer aquesta idea de... És cert, que sempre voldríem ser més, però prendre consciència que els canvis sempre venen d'un grup petit de gent convençuda. Això per una altra. Per una altra, jo crec que sí que hem fet molt... Si mirem 20 anys enrere i ara, hem guanyat molt amb la consciència que té la gent jove sobre els productes que consumeix, d'on ve, quin tipus d'impacte té amb els animals, amb el medi ambient... jo crec que ara les persones són més conscients també de quan invertim en un lloc. A veure, hi ha molt camí a fer, és veritat, però aquest jo crec que estem fent una contribució a que això cada vegada sigui més present. No anem prou ràpids? Potser no. Com dius tu, el capitalisme sap, inclús el capitalisme té una virtut i és que es queda amb aquests missatges, és a dir, aquests missatges quan nosaltres fem que realment en comencin a calar la gent, ells els agafen i els s'adapten i se'ls fan seus, no? I llavors ja te n'has d'inventar un altre perquè aquest ja no val, no? Perquè te li han donat la volta, no? Jo crec que hem de participar al convenciment de que el que fem és important i que això unit amb... Perquè nosaltres som els d'aquí, però després hi ha molts moviments cooperatius, hi ha molts en l'àmbit ambiental, que han fet molts progressos també i anem tots una mica amb la mateixa línia. Bueno, no sé. Com te dius? Xavier. A veure, és cert que la seducció del consum i l'encant del benestar que ens han donat és fortíssim. Tots i totes les que estem aquí hem viscut una vida fins ara que hem anat a millor. No hi ha, espero i desitjo, que cap dels que estem aquí avui estem pitjor que fa 30 anys enrere. Ens ha tocat viure una època de creixement econòmic, no de creixement personal potser, però de creixement econòmic, s'ha anat creixent, avui la gent més o menys viu millor, avui més o menys, d'acord. Això vol dir que potser, en general, i això que diré, enteneu-lo amb la seva justa mida, potser és que estem massa bé. I quan la gent s'aixeca, quan la gent es revolta, quan la gent exigeix, quan la gent demana, és per dues coses. O per un alt nivell de convenciment en què allò cal fer-ho, o per un gran nivell de necessitat.
En aquests moments ens trobem en un moment històric com no s'ha viscut des de la Primera Guerra Mundial. La crisi que el Covid ha acabat d'aliar-la, però que ja venia, la crisi que tenim és d'unes dimensions fins i tot desconegudes pels mateixos que creuen, que dominen i controlen el sistema. I, per tant, la repercussió d'aquesta crisi, que serà una crisi de despossessió, perquè ja no és que t'explotaran per anar al treball, perquè no hi haurà treball, m'explico, et despossairan de la salut, et despossairan de l'educació, et despossairan, ens despossairan d'un munt de coses. Això farà que tornem a tenir la sensació, no del desig, sinó de la necessitat. Hi ha tres coses a la vida que són elements, això ho diu el David Soig, que és una persona molt intel·ligent, no és idea meva, diu, tot ser humà té tres necessitats bàsiques. El manteniment de la vida, menjar, salut, vivenda, vestit, la dignitat de vida, l'estima, el respecte, la relació, tot allò que és més humà. I el tercer és la llibertat. Però la llibertat no entesa com això d'anar a votar cada 15 anys, que això no és llibertat, això és urnisme, sinó la llibertat de poder projectar la teva vida. Tots i totes les que estem aquí, Déu-n'hi-do el que hem pogut projectar a la nostra vida. Déu-n'hi-do. Els nostres joves d'avui no tenen ni una dècima part de la capacitat de projectar la seva vida que hem tingut nosaltres. Perquè si ara jo preguntés aquí, quants anys portes tu treballant a la teva empresa? 5, tu 10, tu 20. Hi ha gent que porta 30 anys treballant. Tu quants en portes treballant a la teva empresa? 39. Enteneu? Vull dir, això s'ha acabat. I estem en un encreuament, en una cruïlla, a on o som capaços de fer front, on som capaços de mantenir aquesta energia, aquests descobriments, aquestes idees, aquestes propostes que tenim, que ja hi són, que són petites, o deixem l'espai perquè el capital es recondueixi, es reinventi, es redefineixi. I aquí és un problema de correlació de forces. Clar que ells tenen tot el poderiu, tenen els exèrcits, tenen les bombes, tenen els llocs, tenen els diners, però nosaltres podem tenir la gent i la necessitat arribarà. Per això sóc optimista, perquè això es posarà tan malament que no hi haurà cap més remei que fer-hi cara, que plantar-li cara. Però per quan arribi aquest moment de plantar cara, que és passat demà, que és ja, hem de tenir coses que oferir a la gent. Organitzem-nos, va, fem una cooperativa per aquí, va, fem... Quantes mares als barris de Barcelona van fer la trobada de canalles per als que havien d'haver treballat? Va, organitzem-nos. Al marge de l'Ajuntament, al marge de l'Estat, al marge de la Generalitat. Fem-ho, construïm-ho, fem, solucionem-nos, tirem. I clar que avui som pocs, però som llavor. Som llavor, tenim aquest mèrit. Tu, mira, ens ha tocat aquest paper. Som llavor. Som llavor i tant de bo que continuem perquè tindrem alguna cosa que oferir a qui estigui més desesperat que nosaltres, més desorientat que nosaltres, més descavalcat que nosaltres. I, per tant, ens hem de fer forts, perquè encara que no ens ho creiem, la història ens necessita. Som un subjecte històric que la història de la humanitat ens necessita. I això ens ho hem de creure profundament, profundament. Perquè, si no, és morir-nos de pena i de fàstic i de misèria humana. Per tant, ens ha tocat aquest paper. Ara ens toca ser la llavor amb respecte, amb humilitat, amb comprensió cap als altres, etc. Però la llavor del que puguem fer per sortir d'aquesta catàstrofe ecològica, econòmica, social, política, amb la que arribarem. Jo hi compto amb vosaltres. Vull dir que no em falleu, perquè jo hi compto. Jo conto que hi ha llavor a Tarragona i, per tant, no sé si l'encertarem al 100%, però ho intentarem. Qui fa el que pot no està obligat a més, però cal fer el que es pot. No sé, Eduard, si vols afegir alguna cosa. Algun salt, sembla que vol. Hi havia... Vinga.
L'Argentina produeix aliments per més de 300 milions de persones. Són 36 milions de persones i més del 50% de la població passen gana. Això és el model neoliberal, no? A l'estat espanyol, segons l'Institut Nacional d'Estadística, estem pagant 300, 400, 500% més els productes del que li paguen els pagesos del que nosaltres comprem a les botigues. Per exemple, fa dos anys, recordo, la coliflor es paga 635% més a la botiga del que li pagaven els pagesos. Tenim en compte això. Aquí, aquí. A Catalunya, el sector del vi és molt important. Hi ha molts pagesos que viuen del tema de la vinya i molts pobres que es mantenen en el camp, es mantenen pel tema de la vinya. Les grans empreses, que són el buc insígnia de l'agricultura catalana, com Freixenet, Xuré i Camps, Jaume Serra, Reventots, totes, amb els tres últims anys, han vengut a fons d'inversió. Què significa això? Significa que aquest any que ve i l'altre, que això va començar l'any passat, ja el canvi real, començaran a apretar la inversió pels beneficis, a apretar els preus als pagesos, a total, tindrem una crisi en 4 o 5 anys en tot el sector agrícola aquí, que depèn de moltíssimes hectàrees, que serà increïble. Dues cosetes. Una, amb el tema de l'alimentació, jo crec que a nivell municipal, quan fan eleccions, tindria que existir els partits que treballessin moltíssim i proposessin fer mercats pels agricultors que hi ha al voltant de les ciutats i dels pobres. Si això és l'agricultura, tu coneixes el canvi urbana, periurbana, que s'atreveix moltíssim a la de proximitat. On fortaria tota la xarxa de producció alimentària, evitaria moltíssim aquesta pèrdua de control que tenen dels seus preus els pagesos que produeixen, el donen els intermediaris, i a saber quan el venen i al cap d'un any si no tenen res poder vendre això a tant preu i et paguen, això a la indústria és impossible. Produir sense saber quan ho vendràs. És una crisi brutal, una pèrdua de capacitat de gestió dels seus cultius als pagesos, és cosa increïble. Si aconseguim que molts pobles, com aquí, jo sempre vaig a comprar els dissabtes al mercat de Pinal, no? Que es potenciïn els mercats per part dels ajuntaments, dels pagesos de la zona, el que farem serà enfortir tota aquesta xarxa de producció alimentària al voltant dels pobles que ens produiran les nostres varietats, els tomacons, tal, tot el que estem acostumats. És a dir, bé, això és molt important. I després una altra cosa, que si ho he proposat a moltes xerrades de pagesos, quan dic això, no estan preparats tampoc. És a dir, tindríem que aconseguir que en tots els productes alimentaris, com a mínim, se'ls posessin, si vols un buc a dir barragut, el preu que havien pagat el pagès. Quan dic això a les xerres pagesos, no! Jo no vull que sàpiga ningú a quan hi ha vengut. Home, però si tot el dia estàs queixant, hi ha una crisi permanent amb el sector agrícola per això, nosaltres seríem, a quan estem pagant aquell preu? Aquell producte? Si és que tu compres unes taronges i estàs pagant a un euro i li han pagat a 0,20, estàs pagant 5 vegades més. Això seria boníssim, trencaria amb la línia de flotació de l'especulació alimentària. Són dues propostes concretes. Perquè si no, sempre filosofia, i si n'hi hauria moltes, potser no és el debat aquest, però em refereixo, penso que de tot el tema del comerç just i tal, hauríem d'intentar fer propostes reals que són factibles d'aconseguir en un temps relativament curt. Si ens posem d'acord en que les campanyes quan hi hagi les eleccions municipals, pressionar perquè, per exemple, potencien els mercats, els pagesos, els mercats, això França ho té moltíssim. França té la electricitat, són els reis de les grans superfícies, però a la vegada tu vas a París i cada dissabte està ple de mercats agrícoles, i a tots els pobles també. Aquesta seria una alternativa dels preus, també. Fer públic els preus, llavors. Quan tinguem ni govern i això, ja els diré que et facin una entrevista. Ara, de moment, hem d'esperar un moment, però. No sé si hi ha alguna intervenció més. Vinga, digues, Mons. Ben bé, no és una consulta, però és un tema que a mi m'ha preocupat sempre en el sentit que ja fa anys que vaig entrar en contacte amb el concepte de comerç just, però sempre em va generar que em petava el cap de dir... O sigui, la solució al sistema capitalista ve per parlar de comerç, de consumir, per molt que sigui, diguéssim, amb una altra mirada, però si la solució ha de ser consumir, no m'encaixa, no?
Sí, potser a vegades pot cometre aquest error, no? Donar aquest missatge, però el missatge una mica ho ha dit la Gabriela, l'idea del consum responsable, no? És a dir, aquesta és la base, és entendre el sistema de producció, de comercialització, com funciona, jo com a ciutadà, on faig la meva aposta, diguem, on per què opto, i en tot cas el que és pròpiament el consum de productes de comerç just, bueno, sempre pot ser com una alternativa, no?, en alguns casos, davant d'altres coses, no? Però, bueno, potser sí, aquí a vegades potser ha sigut un error, no?, el reduir, no?, el missatge del comerç just al... no sé, jo crec que per això... Dir això a aquesta hora és una mica provocador, perquè hem d'anar a sopar. Però fixa't una cosa, em sembla molt important el que has dit. Jo últimament, alguna gent em mira malament, fa temps que em mira malament, però vull dir últimament una altra gent, perquè m'estic tornant de la lliga com en diem de totes aquestes coses que portem? Té un nom, merchandise, això, el merchandise. Estem parlant de crisi energètica. Estem parlant de crisi ecològica, estem parlant de superbesures de plàstics i caixes i cartons i tot, que tenim ja, vas a comprar la peixateria i et surt una bossa de tal a la panxa del pobre peix. I en canvi, nosaltres mateixos, i amb bona intenció i amb bona fe, continuem fent un abús espectacular de tots aquests merchandising. I això és molt poc coherent. És molt poc coherent amb un discurs de comerç just i és molt poc coherent amb un discurs fins i tot anticapitalista. Perquè si estem dient que hi ha problemes energètics, que hi ha problemes de matèries primeres, que hi ha problemes de tal que... Com és que dediquem tants diners a fer coses que a més són profundament febles, que es llencen, que es fan malbé ràpid, que es van... O sigui... Aquestes són reflexions, per exemple, que hem de fer. No és cap tonteria. I a mi em sap molt de greu, perquè cada cop que passo per davant d'una taula de l'ANC o d'Òmnium Cultural o tal, sempre tinc tentació de que també comprar una altra cosa, però això ja les compro bones i que duren molt. Però vull dir, són aquest tipus de reflexions concretes que hem de fer. És per què no anem als mercats a comprar en fiambreres? Per què fem que el mercat ens doni una bossa i una altra bossa i una altra bossa i una altra bossa? Tant costa portar unes fiambreretes i que ens ho posin en fiambreres, o en paper, que és menys contaminant. No ho sé. Vull dir, fora de les coses importants, grosses i estructurals, n'hi ha moltes de petites que també podem fer i també ajuden. I a més creen model. Jo estic convençuda que el dia que el Gonçal convenci els pagesos perquè agafin una patata i li posin un cèntim, vull dir que després molts pagesos ho faran, perquè, home, si aquell ho diu, jo diré a mi menys, a mi 0,5 cèntim. Vull dir, hi ha un efecte multiplicador a vegades quan som capaços de tenir pràctiques i de tenir experiències diferents. I això jo penso que és important, perquè el que moltes vegades ens falta, i potser algú ens el anava per aquí, o també ho ha dit l'Eduard, si no faig això, què faig? Si no és així, què és? Enteneu? Per tant, hem de dir, doncs amb cooperativa. I aquí, doncs això no, doncs això és desig, no és necessitat, i això tal. Hem de reivindicar el nom d'austeritat, l'Amèrica ens va destruir un dels noms més bonics que hi ha, austeritat. L'austeritat no és una cosa dolenta, és una cosa bona, és tenir el suficient. Austeritat és tenir el suficient, és que tots tinguem el suficient, que tots tinguem el suficient. Per tant, jo penso que són aquestes petites coses que les hem anat oblidant i que no som capaços perquè se'n riuran, diran quina tonteria i tal. Doncs no. Aquest invent de les pinxes mascaretes de paper, algú s'ha inventat que són millor que les de roba. Però bueno, s'ho han inventat, m'explico, perquè a Holanda, per exemple, no en porten de mascaretes pel carrer. És igual, vull dir, i continuant amb aquestes bestieses que dèiem de canviar i de canviar el model, com és possible que Catalunya, que era un país capdavanter amb la producció industrial de teixits i de roba, hem hagut d'anar a comprar les mascaretes a la Xina perquè aquí no teníem ningú que fes mascaretes. Aquest és el sistema
productiu que volem en el nostre país. Com que no han vingut els turistes, ens hem empobrit. Oh, clar, com que aquí venem sol, que el sol s'ha deixat de vendre, no han vingut. Quan parlem de models, hem de donar voltes a aquestes coses. M'explico? Vull dir, més enllà del comerç just. El comerç just, doncs cafè, si prens cafè està molt bé que venguis cafè. Ara és bevible el cafè del comerç just. I si t'agrada la xocolata, tenim xocolata molt bona al comerç just. I no només tenim això, hi ha altres coses. Però vull dir, el problema és on te posem l'èmfasi i on te posem la nostra capacitat de risc. Insisteixo, ens hem d'acostumar a viure més amb el risc. A dir, què passarà? Bo, intentem-ho. Intentem-ho. Perquè sempre hi ha algú que ens dirà que ho hem fet bé, que és el que hem d'escoltar, entre altres coses. Aquí sopeu, no?, a Tarragona? Ah, val. No, no, era per saber si, no, si els divendres igual no sopau. No sé si hi ha alguna pregunta més a fer per part d'algú. Vinga. Perquè jo crec que és el moment de posar el punt i final, però no ens acomiadarem sense recordar el seguit d'activitats que hi ha, perquè avui és la primera d'aquesta celebració, d'aquests 20 anys, i això continua, i recordar que hi ha 3 actes online que estan penjats a la web i a les xarxes socials i que requereixen d'inscripció prèvia, que són desenvolupament de les comunitats gràcies al comerç just de la mà d'Oxfam Intermón, el documental Aigua Tèrbola, el negoci d'Agbar a Mèxic, d'Enginyeries sense fronteres, i la xerrada Armes i drets humans al Sàhara Occidental, les complicitats entre el govern d'Espanya i el Regne de Marroc. Per tant, des d'aquí us emplacem a fer la inscripció per assistir a aquests 3 actes online i, com no, convidar-vos el dia 29, dissabte, a la plaça Corsini a compartir tota una jornada plegades amb la festa del comerç just i la banca ètica, amb la fira d'entitats al llarg de tot el matí, a més de passis de documentals i audiovisuals de les entitats que formen part de la coordinadora, el teatre Camí Xivai, que és un contacontes de la Fundació Vicenç Ferrer, i el conte Auca, la granota amazònica d'Enginyeria sense fronteres. Tot això ho teniu a disposició a les xarxes socials, a la web de CETEM, també a l'àrea de cooperació de l'Ajuntament de Tarragona. Per tant, consulteu el programa i, sobretot, us esperem a tots i totes en aquest seguit d'actes. I ara sí, posem el punt i final, però no ho podríem fer sinó amb una cançó, la versió d'Imagine de la companya Cecília, membre d'Entre Pobles,
I abans d'aquesta cançó, i així ens acomiadarem després d'aquesta versió, donar-vos les gràcies a tots i totes, especialment a la Gabriela i a l'Eduard per estar aquí avui. I sobretot recordeu això, el seguit d'actes per celebrar aquests 20 anys. Us esperem el dia 29. Moltíssimes gràcies i fins la propera. I ens veiem. Imagina la terra que ha deixat d'agonitzar. Imagina't la misèria, poc a poc es va apagar. No hi ha rics, doncs no hi ha pobres, ni diferències abismals. La violència en decadència, la codícia va minvant. Tots els egos s'agenollen, aplacant-se, no morir. Em diràs que és utopia, ha sigut a qui ha escoltat. Només cal que ho desitgessin. Junts en cent intensitat. No són pocs els que ho somien dins la seva honestedat. Moltes bales de consciència disparades a l'entorn. Tossudament, amb resiliència, conreant un altre camp. Em diràs que és utopia, ha sigut a qui ha escoltat. Només cal que ho desitgessin. Junts en cent intensitat. No són pocs el que ho somien dins la seva honestedat.